que venen amb el Ferrellàs i la Guisla ens ballaran el ball de gegants de Caldes. Un fort aplaudiment. Persones que col·laboren amb aquestes colles, perquè gràcies a ells aquestes tradicions catalanes es porten arreu del nostre país. També vull agrair, i molt especialment, al grup de Polinyà, perquè aquests gegants que veieu avui aquí els hi han confeccionat els trajos d'una forma molt, molt maca, que ara els veig que no els havia vist encara. Veuen aquí, del grup de Polinyà, estan fets per la canalla. Ells són els que han dut a terme la construcció d'aquests cabassuts. I res, jo sense més preàmbuls ja vull passar a l'entrega de premis. Moltes gràcies a tots. Que es vagi preparant la colla de Polinyà per anar a sortir, el grup de gralles i tambors de Polinyà, si us plau, que es vagi preparant per fer la sortida. A continuació, es prepari la colla de Caldes d'en Montbui per sortir de la plaça. En tercer lloc, es prepari la colla de Ripollet per sortir de la plaça. Hem passat molt bona estona. Esperem l'any que ve, un fort aplaudiment.